Quan era petit, em preguntava qui posava aquells senyors davant de l'aula. I ara, de gran, em faig la mateixa pregunta. 6, 16, 18, 22 anys a l'aula i hem crescut el reflex de les pissarres. Les idees, que són tan nostres. Com les paraules, que són tan importants, avançant sempre amb nosaltres cap endavant. Si som nosaltres els que estem sent educats, no hauríem de ser nosaltres els que decidim com ser-ho? Sense por, bategant. Per als que han deixat enrere, sense ajuda, sense beca. Contra els que van posar preu al meu cap. Por nuestros héroes, nuestros referentes. Sí, pels que eduquen des de la resistència. Los creativos, los niños que pintan fuera de la línea. Sense por, bategant. Si som nosaltres els que estem sent educats, no hauríem de ser nosaltres els que decidim com ser-ho?